Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Cultura i solidaritat aniran en aquesta setmana del refugi de la mà de l'obra de teatre Si tu te'n vas, de la companyia Pepa Plana. Bé, com vosaltres sabeu, aquest conflicte generat per la invasió de Rússia a Ucraïna, que és un conflicte molt enverinat, està causant molt dolor i hem pensat que què millor que aprofitar la setmana del refugi per fer que una obra de teatre que teníem programada tingui aquest caire també solidari d'ajudar el poble ucraïnès. Un ajut econòmic destinat a... Bé, l'import íntegre del que es recapti anirà destinat efectivament a les víctimes d'aquest conflicte, d'aquesta guerra que estan patint a Ucraïna. L'entitat a qui anirà destinat aquest ajut encara no està definit, però... Farem la manera de fer-ho arribar a unes mans fiables i no malbaratar aquests recursos. I que sumarà els recaptats en els comerços de Martorell a través de les seves guardioles. Si tu te'n vas és una obra que explica la història de tres pallasses que es troben a un èxode i que recorda l'època on la nostra ciutat va patir diversos bombardejos al 39. Sabeu, víctimes a Martorell, unes desenes el 23 de gener del 39. Però també mostrarà una part humorística. Sí, és clar, sempre humor, amb una pallassa i humor i reflexió, no?, alhora. La funció es representarà demà dissabte a les 10 de la nit a la nau 2 de Can Oliveres i les entrades es poden reservar a entrades.martorell.cat.